El Club Tenis Reus Monterols està a l'epicentre del tenis aquest dissabte, però no per competir, sinó per gaudir d'una tarda de mini tenis entre els clubs del territori. Anualment, el Club Reusenc celebra aquest esdeveniment amb nens de 6 a 8 anys que disputen partits de mini tenis, i enguany s'han incorporat els de 9 a 10 anys, que ells practiquen la modalitat del tenis. És una manera festiva d'endinsar-los en la competició. I una mica d'iniciació a la competició. Ells molts se pensen que venen a fer un partit de competició, però bueno, ja és bo que s'ho prenguin així, però a més després veuen que és una festa, després fem un sorteig de regals i que vegin altres clubs de tenis, no? Que només el seu aprenentatge consisteixi en entrenar, recollir boles, tornar a vindre a entrenar. És una activitat extra que els fa formar com a tenistes. La festa del tenis, com diuen des del club, es va haver de suspendre fa un mes a causa de la pluja. Dissabte la calor va acompanyar els més petits. Els més grans que han jugat per parelles, de manera que ningú descansi. El més important ha estat participar. Doncs passar-nos-lo bé. Que anirà molt bé i ens ho passarem genial. Nosaltres som d'aquest club, del Monterols, i venim a jugar doncs, perquè ens agrada el tennis i és divertit. I jo he vingut aquí a jugar perquè m'agrada jugar a tennis i encara que perdi partits, si m'enfadi, me segueix agradant igualment. Que per què van escollir el tennis? Escoltin. També m'agradava el futbol, però com que al futbol no me la passen, pues vaig decidir tennis, que també m'agradava. Jo perquè al jardí tenia com una barra i llavors tots els dies quan arribava del col·le em posava a jugar i em va dir la meva mare si em volia apuntar a tennis i li vaig dir que sí. No oblidin els seus noms perquè són les futures promeses del tennis del territori.